En aquest capítol parlarem sobre el benestar hidrotèrmic. Veurem casos pràctics de condicionament ambiental en espais intermitjos sense la necessitat d'aire condicionat. Hi ha molts factors que influeixen en el confort de les persones. La llum, el soroll, les olors, però els més importants són la temperatura i la humitat. Per tenir benestar, el cos humà ha de perdre calor a la velocitat adequada. Si el perd massa ràpidament, tindrà fred, i si el perd massa lentament, tindrà calor. El cos es relaciona amb l'entorn mitjançant convecció, conducció, radiació i evapotranspiració. El concepte d'evapotranspiració consisteix en que la nostra pell, a través dels poros, desprengui petites gotes d'aigua que s'acaben evaporant. I, clar, per evaporar-se, per passar del líquid a gasós, es necessita energia, i aquesta energia l'absorbeix en forma de calor. Per tant, quan es transpira, el que fem és refredar la superfície de la pell. Existeixen difusors d'aigua pensats per reduir la temperatura quan fa molta calor i poden reduir més de 7 o 8 graus. Això sí, requereix una certa instal·lació, ja que a part del difusor calen filtres, vàlvules de drenatge i, evidentment, bombes de pressió. Cada boca té un consum d'aigua d'entre 2 i 4 litres per hora de funcionament. Per tant, sempre s'haurà de valorar si la disponibilitat d'aigua és suficient com per justificar una instal·lació com aquesta. Quan es tracta d'establiments comercials i es creen aquests espais intermitjos entre l'interior i l'exterior, clar, si fa calor, una reducció de la temperatura és el que pot marcar la diferència en què el negoci funcioni o no funcioni, no? Però, clar, evidentment, seria una bestiesa abocar directament a aire condicionat en un espai que està tan en contacte amb l'exterior. És en aquests casos quan instal·lacions com els difusors d'aigua que comentàvem poden resultar interessants, no? Però també hi ha una opció que és molt més verda, que seria la vegetació. Les plantes també fan un procés d'evapotranspiració una mica similar al de les persones, i és per això que encara que estiguin a sota el sol, si les plantes estan vives, mai estan gaire calentes. Al barri de Ginza, a Tòquio, hi ha alguns dels edificis més luxosos del món. Un d'ells és l'edifici NGHC de Shigeru Ban. Al dissenyar aquest edifici, l'arquitecte va pensar en un concepte que anomenava la democratització del sòl. El tema era donar les mateixes possibilitats a totes les botigues de l'edifici, encara que la planta baixa fos molt petita. El concepte és que a la planta baixa tan sols hi ha ascensors, i cada ascensor és exclusiu d'una sola botiga. En realitat, la botiga ja comença a l'ascensor. Així, el visitant pot escollir la botiga ascensor que més li agradi i acaba apareixent a la botiga real unes quantes plantes més amunt o avall. El més interessant d'aquest edifici és l'acondicionament ambiental que s'ha realitzat a la planta baixa. És un espai que queda obert pels dos costats, per tant permet la ventilació creuada, i s'han recobert les parets de plantes i saltants d'aigua que, a part del seu innegable valor estètic, milloren el confort dels usuaris. A la ciutat universitària de Wageningen, a Holanda, un institut d'investigació ha seguit aquests conceptes al peu de la lletra per aconseguir uns espais intermitjos que, amb climatització natural, millorin el confort de les oficines. En aquest edifici es controla molt la ventilació i la radiació solar dels patis interns i s'aconsegueix que, consumint molt poca energia, les condicions ambientals d'aquests patis siguin força millors que les de l'exterior. El gran avantatge és que, clar, llavors les zones d'oficines poden ventilar directament amb aquests patis que ja tenen unes condicions ambientals força bones, no? Per tant, clar, es necessita molta menys energia per climatitzar els espais d'oficines. Utilitzar saltants d'aigua, estanys i vegetació per a refrescar l'ambient pot arribar a millorar molt el confort dels usuaris. Però caldrà tenir en compte que si la pressió de vapor d'aire ja és molt elevada, l'ambient pot quedar saturat d'aigua. Per tant, els usuaris començaran a suar i no aconseguiran tenir confort.